encantada de estar aquí en Atxeneta con todos vosotros y con presentando una parte de un proyecto y también toda la Feria de Energías Renovables, que es la primera Feria de Energías Renovables de Atxeneta que esperamos que se repita y que aumente tanto en número de gente como en número de participantes, que seguro que es así. Así que bienvenidos a todos y os le dejo la palabra a Santiago. D'organitzar i fer els tràmits perquè no puguem portar a terme la primera fira de les renovables del poble. Voldríem que això tingués continuïtat. Ens agradaria que Atxeneta del Maestrat fora un poble referent en el desenvolupament de les energies renovables. Som la porta d'entrada al Pinyagolosa i hem d'apostar per això. Durant aquests 4 anys que nosaltres estarem a l'Ajuntament, tenim dos eixos d'actuació, que és el foment del turisme i creament d'ocupació, i després l'aposta per les energies renovables. I una bona mostra és esta d'enguany. Enguany les primeres posaran en marxa un projecte Costa, però esperem que les energies renovables, no sé si parlar-los com a ciutadà o com a director territorial de la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural. Ve al cas això de la Conselleria del Canvi Climàtic, perquè està molt relacionat amb el tema de les energies renovables. Els dia que no sé si fer-ho com a ciutadà o com a responsable d'administració, en qualsevol cas, penso que hem de fer una... Aquesta fira és una aposta de futur. Sabem que les energies fòssils tenen un temps determinat i són finites. En canvi, les energies renovables són perpètues i per sempre. Y si os parece lo haremos desde las 12 hasta la 1 y luego empezaremos con unas... Así que espero que disfrutéis viendo las casetas por aquí. Farem el punter. Hola, hola.
apostar per intentar afavorir que al món rural se li impulsen, se li dona un impuls a aprofitar el recurso que tenim, la biomassa, aprofitar un poquet l'energia del sol, intentar que Atzeneta siga un poquet referent, un dels pobles referents en este sector. Fires d'este tipus en tota la província, a Catalunya sol ser habitual, se'n solen fer, però així a la província detectàvem que hi havia una mancança i Atzeneta volien ser pioners. Enguany la iniciativa ha sigut bona, la resposta ha sigut bona, la col·laboració de la universitat, que és d'agrair, la col·laboració també de l'administració. És un projecte de continuïtat, no se queda en el que tenim així, que per ser el primer any estem molt satisfets, content que per als anys següents la cosa tira avant i el que torna a dir abans, que siguem un referent a nivell comarcal, provincial o autonòmic del desenvolupament d'aquestes energies renovables. Tenim un parc solar de titularitat municipal que la veritat és que tots els mesos reporta una quantitat important de diners a l'Ajuntament i després hi ha uns quants parcs a nivell d'iniciativa privada, que la veritat també estan molt contents. De moment se preveuen uns canvis legislatius, la cosa no serà com ara, però la veritat és que sí que tenim aquesta experiència i algunes altres a nivell particular. Hi ha molts nuclis disseminats de població, hi ha molts masos que han apostat també per l'energia solar i també eòlica. Fomentar o subvencionar o intentar buscar algun suport de l'administració per a intentar portar aquestes energies a nivell particular de les vivendes i també estem fent un estudi per a la possible ubicació d'una planta de biomassa si al poble. Tenim també un parell d'estudis en marxa i és una bona manera també de fomentar l'ocupació, si crearem uns llocs de treball així al poble i al mateix moment s'aprofitaria per a netejar les muntanyes. Estan bruts les muntanyes, aquests últims anys no s'ha fet absolutament per a res, són un polvorí de cara a l'estiu. O netegem d'hivern o tenim un polvorí de cara a l'estiu. La proposta de substituir la crema de restes agrícoles per la trituració és una aposta decidida per les energies renovables també. En principi evitem tres efectes perjudicials. Un és el perill d'incendis, l'altre aspecte favorable és l'emissió de CO2 i finalment, i el més important de tots, jo penso que és el retorn dels nutrients de la terra, donat que han eixit d'ella. La productivitat de la terra està directament relacionada en la quantitat de matèria orgànica i aquesta ve representada per la quantitat d'humus. En la natura, la font més important d'humus que hi ha són les rames que tenen un diàmetre inferior a 7 centímetres, que ve a ser el que en els pobles coneixem com la remulla, les restes de poda. Aleshores, cremar la remulla és cremar la font d'humus més important, i a l'inrevés, triturar-la és que aquest humus s'incorpora a la terra i augmenta la fertilitat, estalviem adobs i mantenim més la humitat i tots són efectes favorables per això. Aquells factors humans que poden provocar incendis, com és la crema de restolls o de restes de poda, d'aquesta manera, en evitar cremar, evitem el perill d'incendi. És a dir, els factors humans sí que podem incidir sobre ells, no aquells imprevisibles com els que les tronades, els llamps, però sí en els factors humans. I per tant, ahir sí que hem de dir que hauríem d'anar substituint la crema per la trituració. Yo creo que el papel de las administraciones es imprescindible, por eso también pensamos que es importante integrarlos en un círculo que tiene que incluir actores de la universidad, población civil, empresa, sector empresarial y sobre todo también una parte de administración muy importante. Yo creo que un impulso de una tecnología como son las energías renovables incluye a todos, a la sociedad civil que tiene una determinada demanda, a unas empresas que dan esos servicios, a una universidad que puede hacer investigación en el tema y a una administración que tiene que ser el canal por el cual fluyan una serie de iniciativas o faciliten una serie de iniciativas que pueden fomentar o no unos determinados sectores y que esperemos que sean de fomento y que en este caso esperamos que sea también para impulsar el sector de las energías renovables. Consiste en poder quemar, entre otras cosas, leña, pellets, astilla, en vez del gasoil, con el ahorro que tiene tanto económicamente como en ventajas de efectos de emisiones de gases de efecto invernadero. 3 kilos de astilla, por ejemplo, es alrededor de 1 litro de gasoil y obtenemos un ahorro del 60 al 65% económicamente, con una inversión
relativamente elevada, pero que en unos 4 o 5 años se están realizando toda la amortización. Lo suyo de la biomasa es más decantado, por lo menos en nuestra empresa, lo decantamos más al tema industrial, aunque también instalamos en viviendas, en granjas, en mataderos, en residencias de ancianos, incluso en hospitales. Es digamos, el gran éxito de la biomasa porque tienen un gran consumo y se obtiene un mayor ahorro, aunque tenga la inversión más elevada. Yo tengo en cara el sistema tradicional de gasoil y de caldera que se ha montado hasta ahora. Y ve, ya tiene unos 10 o 15 años, entonces estoy valorando en el momento el cost de este tipo de caldera, el ahorro económico que puc tindre sobre el combustible de gasoil y, obviamente, veure les avantatges que puc tindre en este sistema de calefacció abans de invertir més diners en renovar una caldera ja antiga i en una energia pues que tampoc va massa en lo que és el tema de natura i de conservació de nostre espai. La parella fa molt bé, un aplauso per aquesta parella. Molt bé. Entre el entorno académico y el sector empresarial, favoreciendo la transición del